intentar fer una ràdio que acompanyi aquest viatge dels oients de la feina a casa i dels altres cap a mi, no? cap a la pròpia persona. I per explicar què? Per explicar la vida, per intentar explicar històries de gent i per intentar fer un... Encara que el programa es digui Islàndia, jo dic Islàndia, la ràdio càlida, no? Aquesta ironia, diguem, d'intentar fer un programa que estigui a prop de la gent. Mira, faré una cosa, per exemple, cada dia, que em fa molta il·lusió, que és un espai que es dirà Podeu saludar. És això que sembla que estigui prohibit a la ràdio i que jo almenys vaig créixer amb aquest tipus de programes, que és una persona que li vol dedicar una cançó a una altra persona per un motiu X, no? I que aquests motius, això és la vida per mi, no? És a dir, se t'ha anat un fill que ara està estudiant a no sé on, o està treballant a no sé on, i aquell fill, quan el tenies a casa, sempre escoltava una cançó, doncs ara, que està lluny, li vull dedicar aquella cançó, que me'n recordo d'ell i tot això, no? Bé, intentar acostar-me una mica a aquest tipus d'històries. Per això Islàndia és la pretensió de ser una illa en la programació, ja no només de RAC1, sinó en general de la ràdio aquella hora. Sí. Sí, sí, la idea és aquesta, és una illa petita, però és una illa potent, jo crec que Islàndia, si més no d'activitat volcànica, no? És també, jo crec que Islàndia, a part que em sembla una paraula elegant i una paraula que els noms tenen aquella cosa que jo crec que al principi sorprenen, al principi criden l'atenció i després al cap d'unes setmanes, uns mesos, perden el significat totalment. Polònia. Exacte. I queda ja només un nom que sona bé o sona malament, no? Me'n recordo un exemple d'aquests, que quan van començar a vendre el pla, jo vaig pensar... Sí, és veritat, va haver-hi grans controvèrsies sobre si era eufònic, però com era possible. Dic, però és dels noms dolents, sí, que s'han triat. Jo vaig pensar això. I llavors vaig acabar dient, no, perdoni, no, és un gran nom, és una sola paraula, ha funcionat fantàstic i ja està, no? Això de posar noms sempre és curiós. Però sí, la pretensió una mica és aquesta, no? És aquest punt de sorpresa que també té Islàndia, aquest punt de l'Eurocopa d'aquest estiu, no? Que ha donat aquesta selecció i aquest país i... Però entrevistes a polítics, entrevistes famosos... No, entrevistes... La condició és que siguin... No, és que no pugui venir ni cap VIP, diguem, al programa. El que passa és que no tinc un espai d'entrevista. O sigui, el que faig jo és triar un tema cada dia i a partir d'aquell tema ve gent a parlar d'aquell tema o tema sempre en participació dels oients. Per tant, si ve algú conegut o no conegut, és per intentar respondre una pregunta que jo em faig cada dia quan comença el programa. Aquesta és la pretensió.